La plataforma logística que es planteja instal·lar a Cubelles tindria una nau de 75.000 metres quadrats que crearia 300 llocs de treball directes amb el compromís de contractar personal del municipi que es trobi a l'atur. No està clar a quins sectors econòmics et donaria servei, però un d'ells podria ser el de la indústria farmacèutica, que va a l'alça. El projecte s'acaba de presentar a la ciutadania i es planteja com una oportunitat no només per crear llocs de treball, sinó també per situar Cubelles com un referent econòmic i industrial a la zona. El govern municipal veu amb bons ulls la proposta i confia que, si tira endavant, pugui ser també un pol d'atracció per a l'arribada d'altres empreses al municipi. Però com estan, com dèiem, el govern municipal veu amb bons ulls el projecte, però que tiri endavant no només depèn de l'Ajuntament cubellenc. En parlarem ara mateix, després d'avançar en titulars, altres notícies que també passen, òbviament, per la Festa Major de Vilanova i la Geltrú i també per la seva platja llarga. D'aquí a uns dies començaran els treballs de restauració de l'espai protegit de la platja llarga a Vilanova. L'actuació pretén recuperar els hàbits de llacunes litorals i aiguamolls costaners de l'espai interior de la platja. L'objectiu és retornar-li els valors biològics, ecològics i paisatgístics, donant-li un ús social i sobretot educatiu. Els bordegassos de Vilanova signen la millor actuació de la temporada després de descarregar la primera torre de set. Els de color groc terrós van culminar l'actuació de la Diada de les Neus descarregant el 5 de set en primera ronda i el 7 de set a la darrera. El 4 de 8, però, haurà d'esperar el segon tram de la temporada. I els amics de les arts, Su, Kraftwerk i Saravares han estat els protagonistes dels tres primers dies del Festival Jardins Terramar de Sitges 2023. Un primer cap de setmana amb tres propostes musicals ben diferents. Divendres, música en català, amb Su i els amics de les arts. Dissabte, música electrònica, amb Kraftwerk. I diumenge, música flamenca, amb coreografies de la ballarina gaditana Saravares, que ha rebut el Premi Nenúfar 2023. I en esports, Sitges va celebrar divendres la 38a nit de l'esport al pavelló de Pinsbens. El club de golf Terramar, el Nàutic Sitges o el Natació Sitges van ser els més guardonats en una gala que va repartir una cinquantena de premis. Si fa uns anys es parlava de construir quasi un miler d'habitatges a la zona de l'antiga central tèrmica de Cubelles, ara per aquest espai on hi havia l'emblemàtica xemeneia de la central va agafant cos el projecte d'instal·lar-hi una plataforma logística. La idea agrada a l'Ajuntament, tot i que no només depèn d'ell el fet que prosperi o no. El projecte s'acaba de presentar també a la ciutadania. La promotora de capital andorrà que vol situar una plataforma logística a Cubelles ja té una imatge clara de com seria. S'emplaçaria als terrenys de l'antiga central tèrmica, delimitada per la via del tren i la carretera C31, amb una nau d'uns 75.000 metres quadrats de sostre i amb una activitat que podria generar uns 300 llocs de treball directes. De moment és només un projecte que ja té forma i que ja ha arribat a l'Ajuntament, que a la vegada l'ha volgut presentar a la població. La companyia promotora preveu invertir a Cubelles 100 milions d'euros si el projecte tira endavant. Un dels aspectes que pot generar més recels és el de la mobilitat i el trànsit dels camions que genera una activitat com aquesta. Per això el projecte contempla que des de la C31 s'utilitzaria una rotonda d'accés directe fins a la instal·lació. La pregunta que encara està a l'aire és per a quina mena d'activitat econòmica donaria servei la plataforma logística. L'empresa promotora assegura que encara no hi ha res definit, tot i que una de les opcions és el sector de la indústria farmacèutica. De totes maneres, avança que la logística és un sector que va a l'alça a Catalunya, on no són fàcils de trobar parcel·les com la que ofereix Cubelles. És una oportunitat per també col·locar Cubelles dintre del que és el context territorial, dintre tant de tot el que podem entendre com a Garraf Sud, però també a nivell comarca i a nivell territori. Al final és una posició, com deia, respecte a les infraestructures, molt estratègica, perquè estem en un punt mig entre Barcelona i Tarragona, amb una connectivitat directa amb infraestructures d'alta capacitat, i això fa doncs, que sigui una oportunitat amb aquest ús concret doncs, molt interessant i positiva.
El govern covellenc no amaga que veu la proposta amb bons ulls, si bé abans assegura voler buscar el màxim consens possible, tant amb la ciutadania com amb la resta de partits polítics. El govern local és conscient que es tracta d'uns terrenys privats, ja que encara són d'Endesa, i això ja pot limitar la seva capacitat d'acció. De totes maneres, es veu com una oportunitat socioeconòmica equiparable a la que en el seu dia va ser la mateixa central tèrmica, que pot atraure altres empreses i ampliar així el teixit industrial del municipi. Una de les possibilitats és que a continuació doncs, ampliem aquesta zona industrial, aquest teixit industrial. Pensem que avui dia fan falta naus industrials d'una considerable envergadura. Cubelles, de fet, tenim indústries o activitats que els hi fa falta créixer i no tenen, diguem-ne, aquests terrenys o aquestes naus d'unes característiques doncs, per poder créixer. A la presentació pública del projecte s'han pogut escoltar algunes opinions poc favorables a la instal·lació. De moment, tot plegat és un projecte, perquè sigui una realitat. Encara ha de passar per una modificació de planejament urbanístic que hauria d'aprovar l'Ajuntament i després la Generalitat li hauria de donar el vistiplau definitiu. Una tramitació urbanística que encara té un llarg camí per recórrer. D'aquí a uns dies començaran els treballs de restauració de l'espai protegit de la platja Llarga a Vilanova. L'actuació pretén recuperar els hàbits de llacunes litorals i aiguamolls costaners de l'espai interior d'aquesta platja, que s'ha anat modificant amb el pas del temps i amb els processos d'urbanització que s'han donat a la zona. L'objectiu dels treballs, que començaran, com dèiem, d'aquí uns dies, després de Festa Major, a la capital del Garraf, és retornar-li els valors biològics, ecològics i paisatgístics, donant-li un ús social i, sobretot, també educatiu. Representants de l'Ajuntament s'han reunit recentment ja amb els veïns del Prat de Vilanova i la Platja Llarga per presentar precisament el projecte. Les obres s'allargaran durant 4 o 5 mesos i costaran uns 360.000 euros, dels quals la meitat estan subvencionats pels fons europeus FEDER. L'actuació és previst que s'executi en 4 fases. Recordem que la Platja Llarga és un espai d'unes 10 hectàrees situat a l'extrem sud del municipi de Vilanova i la Geltrú. Forma part d'una antiga zona d'aiguamolls i dunes litorals presents a la zona del delta del riu Foix. I la Festa Major de Vilanova i la Geltrú ja ha deixat les seves primeres imatges per aquest 2023. La plaça de la Vila de la Ciutat ha estat l'escenari on dissabte s'ha pogut veure l'actuació més destacada de la temporada de castells de la mà dels castellers de Vilafranca. Per la seva part, la colla anfitriona, els Bordegassos, ha signat la millor actuació de la seva temporada assolint la Torre de Set. Els Bordegassos de Vilanova van signar dissabte la millor actuació d'aquesta temporada i ho van fer en descarregar la Torre de Set, el seu principal objectiu que s'havien marcat per aquesta actuació. Els Groc Terrós també van descarregar en primera ronda el 5 de 7 i van tancar l'actuació amb el 7 de 7, un castell que fa una setmana ja havien provat a plaça amb un pis menys. El 4 de 8 haurà d'esperar el segon tram de la temporada. Sí, sí, o sigui, hem fet molt bones proves de 4, sobretot aquest últim mes, però sí que és veritat que no estaven amb garanties 100% per portar-lo a plaça i hem preferit deixar-lo pel segon tram de temporada i engegar avui amb la torre. L'actuació més destacada de la temporada fins ara la van signar els castellers de Vilafranca. Els Verds van descarregar la torre de 9 amb folre i manilles, que se'ls havia resistit fa uns dies, el 4 de 9 amb folre i un 9 de 8, un castell que feia 9 anys que no havien portat a plaça. I això que havien anunciat el 3 de 10 en folre, que finalment no es van arriscar a portar plaça. La colla Jove Xiquets de Tarragona va començar la seva actuació amb el 3 de 9 en folre, el segon de la temporada. Van seguir amb el 5 de 8 i van tancar la diada amb el 4 de 9 folrat, que van deixar en intent desmuntat per Sant Joan. Per últim, la colla Joves Xiquets de Valls van descarregar el 3 de 9 en folre després d'un intent desmuntat en primera ronda. L'actuació la van acabar descarregant el 5 de 8 i el 4 de 8. I un altre dels actes de la Festa Major de Vilanova que aquest cap de setmana ha omplert, en aquest cas, els carrers del municipi vilanoví ha estat la trobada de gegants. Així han lluït els gegants grossos de Vilanova i la Geltrú després de la remodelació emmarcada dins de la celebració dels 75 anys de la parella.
Ha estat en la trobada de gegants que la colla ha organitzat per celebrar aquesta efemèride i on s'ha pogut veure per primera vegada la nova fisonomia que lluiran a partir d'ara el gegant de la Porra i la geganta grossa. La parella s'ha sotmès a un procés de remodelació a càrrec d'Aitor Calleja, on les cares han estat el que més s'ha treballat, recuperant les faccions del 1948. També s'han restaurat mans, cossos i braços. Un detall sorprenent ha estat la nova porra del gegant, que s'ha canviat per una de més treballada, així com el turbant amb plomes i lluna noves. Els gegants de Montcada i Reixac, els gegants de Santa Maria del Mar de Barcelona, els gegants de Vilafranca del Penedès, els gegants Moros i Negritos de Tarragona i, finalment, el cavall dels nebots han estat les colles convidades que han acompanyat els gegants grossos de Vilanova durant la cercavila. Tampoc han fallat a la cita els gegants pagesos de Vilanova. La cercavila ha arribat fins a la plaça de la Vila, on ha acabat la trobada gegantera del 75è aniversari dels gegants grossos amb una ballada final conjunta. Centre Mèdic FEDEAR. Red Bar. Fisiolab. Total Esport. I Frankfurt el Sortidor patrocinen el Dia Esports. Temps ara per als esports i hem de començar aquests minuts parlant de futbol i del Mundial i amb un filó de la comarca, diguéssim, no? Un protagonisme per... I tant, a bon matí. I tant, Pere, i tant. Avui jugava l'últim partit de la fase de grups. La selecció espanyola s'enfrontava al Japó per veure qui quedava primer i qui quedava segon. I finalment l'arribatana i tant, a bon matí, amb la selecció espanyola, no ha tingut un bon partit. Ha perdut 4-0 Espanya contra el Japó. Per tant, un mal partit de tota la selecció espanyola. I tant, a bon matí, ha jugat tot el partit. I per tant, han passat de fase, sí. Jugaran els vuitens de final el proper dissabte contra Suïssa. Un partit on tothom diu que han de millorar molt la imatge per mirar de seguir avançant rondes. Per tant, veurem si canvia tot plegat la selecció espanyola d'aquí al dissabte, perquè avui, com dèiem, 4-0 amb Aitana Bonmatí sobre el camp ha perdut a Espanya davant de Japó. Dit això, doncs anem cap a repassar com ha anat el cap de setmana i un dels principals actes que ha tingut la comarca, una comarca que ja està en plena festa major aquí a Vilanova, però Sitges encara falten uns dies i han aprofitat per celebrar la 38a nit de l'esport de Sitges, una nit de l'esport que ha repartit una cinquantena de premis. Algun dels esportistes que han portat el nom de Sitges al llarg de l'any ha aconseguit grans fites, una gala que s'ha celebrat al pavelló de Pinsbens amb força calor, com ja veiem aquí en Sergi Molina, que es va ventant, i que ha repartit doncs, algun dels clubs que més premis han tingut. Han estat el club de golf Terramar amb 9 guardons, 8 al Club Natació de Sitges o també 8 al Club Nàutic Sitges. Destacar el premi a Míriam Ayora, campiona de Catalunya absoluta, a Pol Roc, campió de Catalunya en aigües obertes en 3 quilòmetres, a Roger Colomer, que és campió de Catalunya absolut i juvenil, amb patí a vela del Club Nàutic Sitges, o, per exemple, els trofeus que han guanyat doncs Andrea Serra, aquí les tenim, i Núria Rossell, sotscampió campiones d'Europa amb el patinatge artístic de l'Skating Cunit. Abans també hem vist a Oriol Monzó. Una cinquantena de premis, a més tot amenitzat amb algunes exhibicions a càrrec del gimnasta del Club Rítmica Sitges Garraf o de les patinadores del Club Patinatge Artístic Sitges, que van anar doncs, posant una mica de ritme en aquesta gala, i també reconeixements especials a membres del Club Bàsquet Sitges o, per exemple, per la seva llarga trajectòria, els presidents que aquest any han deixat les entitats, com a Josep Maria Gasó del Club de Golf Terramar o Juan José Jiménez Iglesias del Club Patinatge Artístic Sitges. I després, com és habitual, els premis que arriben
perquè has aconseguit ascensos. Els del Club Bàsquet Sitges, tant el sènior B com el sènior A, que han aconseguit pujar de categoria aquesta temporada, com també els equips doncs, de base del club, de la Blanca Subur i dels altres clubs de la comarca, per exemple, el Club Blanca Subur aquí el vèiem, o del mateix Club de Golf Terramar, que han aconseguit diversos títols de la temporada, i també de la Unió Esportiva Sitges, que també va recollir el títol per diversos equips de formació, com també per l'ascens del primer equip a Primera Catalana l'any vinent. Tot això en una gala que, com dèiem, es va celebrar aquest divendres, 38a ja gala de l'esport de Sitges, i després d'uns anys que se celebrava el Racó de la Calma, doncs aquest any es va celebrar aquí a la instal·lació esportiva del pavelló de Pinsbens. I d'aquesta gala de Sitges, més calendaris que es van coneixent, i si hi ha un equip que l'any que ve tindrà una competició nova és el bàsquet Samà femení, que jugarà Supercopa Femenina, una categoria, nova creació. Un any passat on el Club Bàsquet Samà femení va jugar a Copa Catalunya, va acabar novè l'equip samista de Rubén Tenor, i aquest any vinent doncs, començarà aquesta Supercopa Catalana el proper 16-17 de setembre amb Cerdanyola, Granollers, Manresa, Prat, Roser, Sant Adrià, que serà el primer rival aquest cap de setmana de setembre, Tarragona Bàsquet, Joventut Les Corts, CC Premià, etc. Molts d'aquests equips ja els coneix perquè formaven part del que era Copa Catalunya aquesta temporada passada. Alguns doncs, han aconseguit doncs, i apareixen de nou, com per exemple és aquest bàsquet femení Sant Adrià, que serà el rival amb què s'estrenarà el bàsquet Samà femení aquesta propera temporada. Serà el 17 de setembre i jugarà fora de casa l'equip samista. Veurem si es pot consolidar després d'aquesta excel·lent temporada Copa Catalunya, pot consolidar-se amb aquesta nova categoria, doncs que seria una fita espectacular per l'equip vilanoví. Però això ja en parlarem el proper setembre, que és quan començaran les lligues i tot plegat. Molt bé, Jordi, doncs moltes gràcies. A tu. Ens veiem demà. Demà més. A més calendaris, potser. Ja en queden pocs, eh? Ja en queden pocs. Adéu-siau, fins demà. Adéu-siau. Ja hem deixat enrere el primer cap de setmana del Festival Jardins Terramar de Sitges 2023, amb quatre propostes musicals ben diferents. Divendres, Su i els Amics de les Arts van protagonitzar un doble concert en català. Dissabte va ser el moment de la música electrònica de Kraftwerk, i ahir diumenge el Ball Flamenc va omplir l'escenari de Terramar amb Sara Baràs. La catalana Su ha estat la primera en pujar a l'escenari de la 6a edició del Festival Jardins Terramar de Sitges amb les seves cançons més populars, com Tant de bo, Temazo o Barcelona Tropical. Fas Barcelona Tropical quan passejo al teu costat i ballem amb les palmeres que han crescut per on tu vas. Barcelona Tropical. Els Amics de les Arts han actuat tot just després de Su, amb un públic molt entregat que ha ballat a les cadires i a la platea del festival. Amb els seus èxits i nous temes, com Ja no ens passa, Louisiana o Els camps de cotó, o el seu gran hit. Dissabte, en canvi, va ser el moment d'una de les propostes més peculiars d'aquesta edició, amb el grup alemany Kraftwerk i la música electrònica en un dels últims concerts que s'han fet al país aquest 2023. Un grup que es va fundar l'any 1970 i que ha omplert el festival de la seva música característica basada en sintetitzadors, caixes de ritmes i instruments electrònics. De fet, Kraftwerk ha tingut una forta influència en molts grups i gèneres musicals d'arreu del món. I de la música catalana de divendres i de l'electrònica de dissabte, diumenge va ser el moment de la música flamenca amb la coreògrafa Sara Baràs. Sara Baràs va oferir el seu espectacle de dansa i flamenc titulat Alma en una de les poques oportunitats per veure-la fora dels teatres. Una proposta que va captivar el públic de Terramar 2023. El festival farà una aturada dels concerts aquesta nit per agafar forces i rebre demà el cantant colombià Manuel Turizo, que ha exhaurit les entrades disponibles i que vindrà acompanyat d'un bon nombre de fans.
I el Festival Jardins Terramar de Sitges ha entregat també el Premi Nenúfar 2023 a Sara Varas, un premi que s'entrega a la ballarina pel que representa per la cultura del país. Sara Varas ha agraït el reconeixement i ha destacat que porta 25 anys amb el mateix equip, actuant a centenars d'escenaris d'arreu. També ha dit que tornarà a Sitges a conèixer la població. El Premi Nenúfar és la primera vegada que s'entrega. Els organitzadors l'han creat enguany amb l'objectiu de potenciar encara més el festival i difondre Sitges perquè el públic conegui la història del municipi i dels jardins centenaris. Ja me tocava bailar aquí. Me encanta que el festival, ya os he dicho que lo sigo y estoy loca por dejarme el alma, que ya venía con muchísimas ganas, con mi alma, mi corazón y con todo, pero encima este premio ha sido un doble regalo. La verdad es que creemos que hemos hecho un premio muy bonito, creemos que tenemos un proyecto de futuro y crecer a nivel de que podamos cada año ir ofreciendo artistas del nivel de Sara y que podamos ampliarlo a nivel de imagen i de cultura de lo que es Sitges a dia d'avui. Més qüestions. Durant 44 anys, al mes de juny, se celebrava a Vilanova i la Geltrú la Setmana del Mar. Era un conjunt d'activitats que promocionaven el barri de mar i l'activitat marinera. Es feia en paral·lel a les festes de Sant Pere i en alguns moments va generar molta polèmica per la presència militar en alguns d'aquests actes. Fa 9 anys l'entitat es va dissoldre i ara una exposició que es pot veure al Centre d'Art Contemporani, La Sala, mostra el llegat que va deixar durant aquestes 4 dècades. La plaça del Consolat de Mar de Vilanova i la Geltrú se la coneix popularment com la plaça del Canó. El motiu és que als anys 70, en aquest espai, s'hi va instal·lar un monument a los héroes de l'Armada que contenia un canó d'un submarí. És un dels llegats controvertits que va deixar a la ciutat l'acció realitzada per l'institut que durant més de 4 dècades va promoure la Setmana del Mar. La Setmana del Mar, que va néixer per complementar les festes a Sant Pere, va néixer durant el franquisme i durant molts anys l'activitat de l'Armada va ser molt present amb l'arribada de vaixells de guerra o en la creació de monuments com el de la plaça del Consolat de Mar. L'acció més sonada la van protagonitzar els objectors de consciència d'aquella època que van pintar-lo de color rosa. I l'any, crec que és el 73, doncs van construir, van posar aquest canó, i no simplement aquest canó, sinó també un obelisc, era un monument de ciment molt lleig, i que els joves de Vilanova el van escratxar, el van pintar de rosa. He pogut una mica recuperar també qui va ser el que va pintar aquest canó de rosa, no? I que eren nois que tenien d'anar a fer el servei militar i que no tenien ganes, que eren objectors de consciència i que d'aquesta manera, pintant-lo de rosa, ridiculitzaven la institució. Als anys 80 el canó va ser retirat de la plaça i actualment es troba exhibit al Museu Militar de Cartagena. Rèquiem per una Setmana del Mar és una exposició que fins al 27 d'agost es pot veure a La Sala, una mostra que vol reflexionar sobre les llums i les ombres que hi ha al darrere d'una acció que per un cantó va portar actes de caire militar, però que al mateix temps va servir per posar en valor el barri de Mar i va ajudar a la seva transformació. L'ànima de la Setmana del Mar va ser l'editor del diari de Vilanova, Francesc Huguet Prats, que utilitzava aquesta publicació per fer-ne difusió. L'exposició està lligada amb un fil que enllaça els 44 anys de la Setmana del Mar, des d'una primera edició que va tenir un programa dissenyat per Enric Cristòfol Ricard, fins a la darrera abans de dissoldre l'entitat que la va promoure. L'exposició està dividida en 5 apartats o períodes i s'hi poden veure els cartells que la van promocionar durant tots aquests anys. I de la Festa Major de Vilanova i la Geltrú encara tenim pendents per recuperar algunes imatges que s'han pogut veure en aquest cap de setmana, perquè concretament aquest divendres també s'ha celebrat a Vilanova un dels actes més esperats d'aquesta Festa Major i que cada any reuneix a més amants dels diables i de les colles de foc. El Correfoc ha reunit totes les colles locals de foc vilanovines i les colles convidades del Vall de Diables de Tarragona i de Torredembarra. Per primera vegada, Canal Blau els oferirà les enceses de l'inici del Correfoc a la plaça de les Neus i les de l'arribada a la plaça de la Vila aquest dijous a partir de les 9 del vespre. Mentrestant, els deixem amb les espectaculars imatges de l'encesa conjunta i del sostre de foc d'aquesta Festa Major, unes imatges amb les que nosaltres acomiadem l'edició informativa d'avui. Tornem demà. Adéu-siau.
Hi ha una verbena a la meua boca i la vam fer junts. S'està fent de dia, glops i fum. Retrasant la fi, demanen vi, volen quedar-se. Jugar, follar i revolcar-se, allà cadascú. Queixquen al pati, que el temps dilate, que traguen pit. Moren la llei, la norma i els estereotips. Moren el càlcul i cotilles parlen xins. Matem també aixe faixa que portem endins. I una foguera que incinere i que deixa arrere. Traumes i oscuritat, que depure, que allibere. Que cremen la crueltat, l'avarícia i l'estafa. Que compartim el pa, l'aigua i les cases. Van cultivar un verger al desert. T'hem descobert un oasi. Tota una vida fútil i al present. De tots els focs farem brases. En la meua boca un cor de foc. En la teua orella una verbena. Si la cançó mata la pena. Som emissaris de la mort. En la meua boca un cor de foc.